Hola, sóc la Núria Cadenes i no sé fer vídeos, però avui us llegiré un fragment de la darrera novel·la que he publicat, que és aquesta, es diu Guillem i parla de l'assassinat del jove Guillem Agulló. I fa així. És un carreró, un tros de ciutat deixat de la mà de tothom, cèntric, entre la catedral i la llotja, buit. Si de cop s'apaguessin el parell de fanals tristos que li mig mantenen l'aparença de civilitat, ningú no se'n sentiria. Els mosquits, potser, i les cuques, arnes i insectes polsosos que l'envolten i que s'hi cremen. Un mur escrostonat separa la vorera de les arbotes que creixen al solar del darrere. Algun dia hi alçaran un d'aquells edificis cools i ecotot que llogaran a porcions per als turistes. De moment hi pasturen les rates. Grosses, untoses, amb les cues brillants, roseguen porqueries. Quan van alçar el mur prim de maons, van mirar de lluir-lo perquè no fos dit. El temps hi ha acumulat capes de cartells, de pixats, de passe per ací i hi deixa escrit el meu nom i la data, com una àncora, aquesta minsa constància de ser alguna cosa, algú, jo. A nit hi van fer una pintada, amb lletres tortes i esprai negre. Davide, tu seràs el próximo. I ara us vull recomanar aquesta novel·la. És L'esperit del temps, de Martí Domínguez. És una novel·la esplèndida que ens encara sense concessions a les misèries de la vanitat humana, que parla de ciència, que defensa la ciència i l'ètica que necessàriament l'ha d'acompanyar o l'hauria d'acompanyar. I us la recomano perquè està molt ben escrita i també perquè fa pensar. Cuideu-vos. Cuidem la cultura.